Primer de tot, volem agrair la tasca de les persones que han col·laborat en la redacció i elaboració de l'actual pla. Si percep una bona tasca de diagnosi i de propostes realitzades, sent molt realistes amb els recursos amb què es pot comptar i, per tant, què es pot aplicar en cada moment. Agraïm també la voluntat política real d'arribar a un consens, comptant amb les propostes dels diferents grups polítics que n'hagin volgut fer representats al ple. El 28 de març de 2019, Alternativa d'Esquerres va presentar una moció que no es va aprovar per redactar un pla de joventut. Un pla més que necessari tenint en compte que l'últim pla va finalitzar el 2012 i des de llavors no n'hi havia cap de redactat. Nosaltres hem fet 28 propostes, gairebé totes s'han incorporat. Algunes ja es realitzaven i altres, encara que no figurin al text que avui aproven, se'ns ha traslladat que constaran al pla definitiu que es publiqui a la web i que es portaran a terme. Algunes de les propostes formulades i aprovades són que s'incorpori i apliquin els programes del pla i les xerrades programades a la Carena i al Llindar, ja que no hi constaven, que s'iniciï un procés de participació jove per la creació d'un ple municipal jove per difondre i incentivar la participació dels i les joves a la institució local, que els tallers d'habitatge siguin més freqüents i plantegin solucions reals, independitzar-se sol, en parella, amb amics, que es realitzin campanyes específiques en temes de diversitat, interculturalitat, mediambientals, respecte als animals i que els valors de la igualtat contra l'homofòbia, la diversitat i el medi ambient siguin un pilar en totes les accions. Que es creï un espai intergeneracional com a espais d'intercanvi entre adolescents, joves i persones grans per tal de compartir experiències i apropar generacions diverses. Exhibir el talent dels i les joves al comerç local i que ells mateixos realitzin una campanya de màrqueting per fomentar el comerç local entre el jovent. En l'àmbit de salut, incidir en els trastorns alimentaris i a la campanya Consums treballar l'alcohol, el tabac i les drogues sense victimitzar i aprofitant associacions o entitats ja existents que treballen aquests temes. Entenem que es tracta d'un pla viu i esperem que s'executin tots els programes detallats. Treballarem i col·laborarem per assolir els objectius marcats al pla. Tenint en compte que s'ha comptat amb la participació del jovent de la ciutat a través de diversos qüestionaris i grups de treball, que s'han incorporat gairebé totes les nostres propostes i que el pla en general considerem que si s'aplica és una bona eina, el nostre vot serà favorable. Gràcies.